m'agraden les joguines, m'agraden els regals, menjar torrons i neules i celebrar el Cap d'Any, posar boles a l'arbre, l'estrella dalt l'arbre, muntar un pessebre amb un àngel al cel, anar a dormir ben d'hora quan venen els Reis Mags, deixar el llet a la porta per als camells afamats. M'agraden moltes coses, m'agrada això que he dit, però el que més m'apassiona és poder compartir estones amb la mare, fer molts petons al pare. Bon Nadal a tots! Si aquesta nit sents una remor estranya, que no saps com t'obliga a mirar al cel i enyores el gust de mel. I tens un desig d'una pau que no enganya. És que a través dels aires de la nit arriba aquell ressò de l'establia. De quan l'infant naixia se l'elevava un càntic d'infant. Si ja no saps sentir-te pastoret ni aturar-te a entendre el vell missatge, almenys tingues coratge de seguir el teu camí amb el cor net. Bon Nadal a tots!